Bona tarda. Torrebonic ha acollit aquest diumenge la Festa de la Salut. L'Ajuntament de Terrassa i el Consorci Sanitari han organitzat tot un seguit d'actes amb motiu del Dia Mundial de la Salut 2015, una celebració adreçada a persones de totes les edats. Una caminada popular, una bicicletada, concerts de música, una fira d'entitats, diversos tallers o un dinar solidari han estat algunes de les activitats programades. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. Terrassa homenatja Ramon Cortés amb una placa a la Casa del Raval on va néixer. Cortés és un dels pintors retratistes terrassencs més importants. El Terrassa perd 2-1 amb el Vilafranca i surt dels llocs de play-off. Els de David Pirri han caigut a la setena posició i tenen la promoció a 2 punts. Aquest dissabte la Cultura s'ha reunit de nou als grups de cultura popular de la ciutat. Gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables s'han aplegat al Parc de Sant Jordi. Terrassa ha celebrat el Dia Mundial de la Salut a Torrebonica, una caminada popular, concerts, una fira d'entitats, tallers o un dinar solidari han estat algunes de les activitats programades. Tot plegat amb l'objectiu de posar en valor la importància de la promoció de la salut. Torrebonica ha acollit aquest diumenge la Festa de la Salut. L'Ajuntament i el Consorci Sanitari han organitzat tot un seguit d'actes amb motiu del Dia Mundial de la Salut 2015, una celebració adreçada a persones de totes les edats. Una caminada popular, una bicicletada, concerts de música, una fira d'entitats, diversos tallers o un dinar solidari han estat algunes de les activitats programades. Tot plegat amb l'objectiu de posar en valor la importància de la promoció de la salut i l'adquisició d'hàbits saludables. Cada cop té més rellevància. Per part de l'Ajuntament de Terrassa, el que fem és que cada cop sigui un tema més transversal. Per aquest motiu avui també estan aquí els companys d'Igualtat i també de gent gran, perquè és un tema que toca tots els àmbits i que cada cop més agafa més importància i que li hem de dedicar més esforços. El Dia de la Salut se celebra el 7 d'abril per commemorar l'aniversari de la creació de l'Organització Mundial de la Salut l'any 1948. Terrassa ha homenatjat aquest passat divendres Ramon Cortés amb una placa a la Casa del Raval de Montserrat on va néixer. Es tracta d'un reconeixement emmarcat en el context d'aquelles persones de gran significació per a la ciutat. Cortés va destacar com a retratista, entre d'altres facetes. Terrassa ret homenatge al pintor retratista Ramon Cortés amb una placa commemorativa a la Casa del Raval on va néixer. Aquest divendres a la tarda s'ha estrenat la placa d'un artista local que va viure de l'art de la pintura, sobretot d'encàrrecs de retrats, així com de la docència. A l'acte presidit per l'alcalde i en presència de nombrosos regidors, també hi havien familiars i amics del pintor mort el 1977. El propi Saló de Plens de l'Ajuntament, molts dels retrats de la Galeria Terrassencs Il·lustres els va pintar ell. També la seva família va fer no fa gaire una donació important de 6 quadres. Per tant, d'alguna manera la ciutat estava en deute amb aquest gran pintor, amb aquest retratista, i el que hem fet és fer aquest petit homenatge per mantenir viva la seva memòria i perquè tots els terrassencs sàpiguen on va néixer, sàpiguen qui va ser i sobretot que puguem enfortir aquest patrimoni cultural de la ciutat. La placa instal·lada al número 6 del Raval de Montserrat s'emmarca dins la sèrie d'homenatges a persones de gran significació per a la ciutat. L'homenatge a Cortés ha continuat dins l'Ajuntament, on el director del museu, Domènec Ferran, ha comentat l'obra del pintor. Ramon Cortés i Casanovas va viure entre el 1906 i el 1977. Es va formar com a paisatgista amb el mestre local Tomàs Viver. Tot i això, la seva obra l'alterna amb la figura, destacant com un dels retratistes terrassencs més importants fins a la dècada dels 70 del segle passat. Cortés retrata membres de la burgesia local, artistes i companys, però sobretot retrats oficials per a institucions, com els retrats de la col·lecció de la Galeria de Terrassencs Il·lustres de l'Ajuntament de Terrassa i de la Junta de l'Hospital de Sant Llàtzer. El Museu de Terrassa conserva una 30ena d'obres de Cortés.
La comunitat educativa de Terrassa ha celebrat aquest diumenge la tercera jornada de l'escola pública. Ho ha fet al Parc de Vallparadís, a la zona de les Hortes dels Frares, i amb un gran èxit de participació en els diversos tallers i actuacions. L'acte ha servit per denunciar les retallades que pateix l'escola pública i per mostrar l'oposició de la comunitat educativa de Terrassa a aquesta situació. En un comunicat, representants del col·lectiu han demanat a l'administració que prioritzi l'escola pública per avançar en la igualtat d'oportunitats i l'equitat social. D'altra banda, durant la jornada s'ha donat suport a l'AMPA de l'escola Marià Galí en la seva lluita contra el tancament d'una línia de P3 del seu centre i s'ha demanat que, en lloc de reduir els grups, es treballi per baixar les ràtios a les aules per millorar la qualitat educativa. A banda de col·legis, escoles bressol, esplais i instituts de la ciutat, la comunitat educativa ha comptat amb la col·laboració de diferents grups de cultura popular, associacions de pares i mares, esplais, membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca i de l'animador Miki Jiménez. L'esplai La Fera de Poblenou ha reclamat aquest dissabte un local propi amb una festa. A causa del creixement de l'esplai i de la incorporació de nens i nenes, veuen inevitable traslladar-se a un nou espai. A la mobilització amb el lema Cap esplai i cau sense local hi han participat 8 entitats. L'esplai La Fera de Poblenou ha reivindicat aquest dissabte a la plaça Nova un local propi per l'entitat. Fa 5 anys que va néixer aquest esplai i actualment desenvolupen totes les seves activitats a un centre cívic. A causa del creixement i de la incorporació de nens i nenes veuen inevitable traslladar-se a un nou espai. Ara fa 3 anys que el reclamen a l'administració, ja que el local del que disposen ara no dona resposta, diuen, a les seves necessitats. L'impacte social dels esplais o les entitats que es dediquen a l'educació en el lleure cal reconèixer i cal dignificar la seva tasca i cal que l'administració els hi faciliti a tots i totes un espai o locals que siguin dignes per poder dur a terme la seva tasca, per l'impacte social que té aquesta tasca i també perquè al final estem educant el creixement íntegre de totes les persones i jo crec que això té un valor intrínsec que cal dignificar, no? I els primers que ho fem som nosaltres, però també entenem que ho ha de fer l'administració. Reconeixen que hi ha hagut reunions amb l'Ajuntament i que s'avança a poc a poc. Són reunions periòdiques que ens van passant per diferents parts o estaments de dins de l'Ajuntament i sembla que es va avançant, però a un ritme que segurament no és el que nosaltres volem, perquè sí que és veritat que ens han ofert algunes coses que no s'adequaven a les nostres necessitats i clar, doncs ja no només és l'Ajuntament, sinó també potser alguna entitat immobiliària, algun banc, que també ens puguin intentar donar una mica de facilitat en això que reclamem. A la mobilització, amb el lema Cap esplai i cau sense local, hi han participat 8 entitats de lleure de la ciutat. El mateix esplai La Fera, l'esplai de Camparellada, l'esplai Agara, l'esplai Farfalla, el cau Torrent de les Bruixes, l'esplai Can Aurell, l'esplai Altaval i l'esplai Bonaire. Una 60ena de socis d'Òmnium Cultural Terrassa han participat en el superdissabte que l'entitat local ha organitzat per tal de fer arribar les iniciatives preparades per als propers mesos. Així, durant aquesta jornada s'ha presentat la nova campanya 2015 i s'ha valorat l'activitat d'Òmnium Cultural per part dels socis i simpatitzants per tal de poder reconduir l'entitat a les demandes i inquietuds de les persones que en formen part. També s'han exposat altres possibles mobilitzacions. És el cas del Catalan Weekend, en què es convida persones d'altres països europeus a Catalunya per a finals del mes de juny per tal de conèixer el procés polític que s'està vivint. Promoure el consum ecològic i de proximitat i col·laborar amb els pagesos i elaboradors de productes ecològics locals per fer-los presents i visibles davant la societat. Amb aquest objectiu ha nascut la Fira Agroecològica del Vallès, que s'ha celebrat aquest diumenge al Parc dels Catalans i que tindrà una nova edició l'octubre a Sabadell, coincidint amb el Dia Mundial de l'Alimentació. La iniciativa vol donar continuïtat a l'èxit de la Fira Ecològica de Terrassa, organitzada la passada primavera per la plataforma Terrassa Lliure de Transgènics, la xarxa de producció i consum ecològic del Vallès Occidental. El nou format s'emmarca en les diferents activitats que es fan a la comarca per celebrar el Dia Internacional de la Lluita Camperola, el 17 d'abril. En formen part més d'una vintena de productors d'aliments ecològics, grups de consum i altres associacions. L'objectiu és reivindicar la pagesia, el territori i l'agroecologia,
alhora que es genera debat i es fan visibles les diferents experiències relacionades. La plaça del 1 de maig al barri de Sant Pere Nord ha acollit aquest dissabte al matí el Festival de Recollida d'Aliments. Ha estat la tercera edició d'aquest festival organitzat per les entitats del districte 6è amb la col·laboració del Servei de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics de l'Ajuntament. L'edició d'enguany del festival ha comptat en les prop de 4 hores de celebració diverses exposicions, exhibicions, actuacions d'entitats del districte i tallers infantils. La regidora del districte 6è, Teresa Casals, ha assistit a aquesta tercera edició del Festival de Recollida d'Aliments en representació de l'Ajuntament. Precisament serà demà quan la regidora farà el lliurament dels aliments recaptats aquest dissabte. El PSC continua treballant de cara a les eleccions del mes vinent i ho fa donant veu als més petits de la casa. L'alcalde socialista Jordi Ballart ha contestat al parc de Vallparadís una per una les preguntes dels infants, que a la vegada també li han exposat idees i propostes per millorar la ciutat. El PSC ja escalfa motors de cara a les eleccions municipals del mes de maig i aquest dissabte ha organitzat un acte festiu al Parc de Vallparadís amb l'objectiu de donar veu als nens i nenes de la ciutat. L'alcaldable socialista Jordi Ballart ha contestat una per una les preguntes dels més petits, que a la vegada també li han exposat idees i propostes per millorar la ciutat. A l'acte hi han acudit també diferents candidats socialistes com Rosa Rivera, Noel Duque o Marc Armengol. Ballart ha incidit en els aspectes que afecten més als infants: una educació pública per a tots, accés a la sanitat pública o que tots els nens i nenes de la ciutat tinguin un sostre on viure, entre d'altres. És molt difícil ser alcalde, i més és molt difícil en un moment molt complicat, que hi ha molts problemes, que hi ha pocs diners també per fer coses, però un alcalde el que ha de fer és estar molt en contacte amb la gent, estar al carrer i intentar cada dia prendre decisions per millorar la vida de les persones i per millorar la ciutat. I hi ha moltes maneres de fer d'alcalde. Hi ha alcaldes que estan tancats en els despatxos, que llegeixen els papers, que els expliquen i els diuen altres el que han de fer. Jo intento estar molt al carrer, molt en contacte amb la gent, amb els nens i nenes, amb els adults, amb la gent gran, i a partir d'aquí prendre les millors decisions que es consideren. Nens i nenes també han pogut gaudir de diferents tallers, activitats i una xocolatada popular. El Terrassa Futbol Club ha caigut al 6è lloc de la classificació a la tercera divisió després de la derrota d'aquest diumenge al camp del Vilafranca per 2-1, i això que les coses van començar força bé pels interessos agarencs, perquè Marchand va avançar al Terrassa. Mala sort en els pals i també mala sort perquè a 5 minuts de final el Vilafranca aconseguia el gol de la victòria. El Terrassa Futbol Club no ha pogut conservar la quarta posició, la que dona dret a jugar al play-off d'ascens després de perdre aquest diumenge contra el Vilafranca per 2-1. Les victòries del Prat i del Rubí i l'empat del Figueres provoquen que els de David Pierri caiguin a la 7a posició i tinguin la promoció a 2 punts. El Terrassa ha dominat la primera meitat i s'ha avançat als 41 minuts, quan Víctor Merchant ha transformat magistralment una falta. Amb el 0-1 s'ha arribat al descans. El Vilafranca ha capgirat el marcador en el segon temps. L'empat ha arribat en el minut 69. Juanmi salva una primera rematada de cap de boira en un clar error de marcatge de la defensa garenca, però el refús l'aprofita el mateix davanter local per establir l'equilibri. El 2-1 ha arribat a 5 minuts per al final de la mà del golejador vilafranquí, Santi Triguero, que en un ràpid contraatac ha acabat donant els 3 punts al seu equip. Derrota por mérito de un equipo que cuando va por debajo del marcador pues te aprieta y va la desesperada y arriesga mucho más y se mete en el partido, que nosotros lo es la ley del fútbol, ¿no? Tú cuando acabas perdonando, pues al final acabas pagando demasiado, lo hemos pagado. El Terrassa rebrà diumenge al Palamós amb l'obligació de guanyar si no vol despenjar-se definitivament dels llocs de play-off. A l'acabar el partit, David Pirri ha confirmat que avui la plantilla durà a terme una nova acció de protesta davant de l'Ajuntament. A més, el tècnic del Terrassa, que va acabar expulsat, no s'ha mossegat la llengua a l'hora de parlar dels àrbitres. El deute que té el club amb el Comitè Català d'Àrbitres sembla ser que s'ha traslladat al terreny de joc. Segons Pirri, els àrbitres ja no veuen el Terrassa de la mateixa manera i això es tradueix en l'arbitratge que ha rebut el seu equip en els últims partits.
Estamos allí y luego nos vamos a entrenar al estadio. Claro, hay que entrenar, sí, claro. Aquello es un acto de protesta y luego nos vamos a entrenar, sí. Los demás hay que entrenar y tenemos que entrenar. Hoy más, o es muy malo. Y yo no tiene muy mala intención o lo ha querido hacer a propósito. No sé, yo sí, hoy más, mucho más. No, no puede ser. Creo que dos jugadores de ellos deberían de haber sido expulsados. Lateral izquierdo por codazo a Isaac y luego el número 6 en medio campo le pega una patada sin balón a Merchan en una pared. Luego Diego también, que va, para nada ha sido el arbitraje igual para un equipo que para el otro, que va ni muchísimo menos para mí. En hoquei herba masculí, el Club Deportiu Terrassa ha perdut la categoria en caure en el derbi amb l'Egara. El conjunt de les Pedritxes necessitava guanyar com a mínim per tenir alguna opció en la darrera jornada. El degà de l'hoquei espanyol torna, doncs, a la divisió d'honor B. El Club Deportiu Terrassa jugarà la temporada vinent a la divisió d'honor B. S'han complert els pronòstics i la derrota davant del Club Egara per 0-2 ha confirmat el descens dels de Quique Suárez a falta d'una jornada per acabar la lliga regular. De res ha servit que el júnior hagi guanyat el Taburiente per 5-0. El derbi se l'han portat al conjunt de Patricio Quinan, però el Terrassa ha fet un molt bon partit, demostrant la millora en aquesta segona volta. La falta de gol, però, ha tornat a pesar molt en l'equip de les Pedritxes i el descans s'ha arribat amb empat a 0. El partit s'ha acabat decidint només iniciar-se el tercer període. El gol d'Eduard Bosch en el primer minut ha enfonsat els locals. El 0-2 l'ha aconseguit Pepe Romeu de penal córner a 3 minuts per al final. Pesa mucho el objetivo que teníamos, pesa mucho que no nos valía otra cosa que no fuera a ganar y bueno, las cosas son así, no se trata de merecer o no, sino de marcar más goles que el contrario y al final la falta de gol ha vuelto a ser otra vez nuestro hándicap. Nos da a todos un poco de pena, creo que estaban haciendo las cosas bien, han necesitado un poco más de, o necesitarían un poquito más de tiempo o de rodaje, pero creo que bueno, si siguen con este camino les irá bien. Creo que merecíamos ganar porque tuvimos absolutamente el control del partido. L'objectiu del Terrassa passa per recuperar ràpidament la categoria i evitar la fuga de jugadors. Ara hem de pensar només ja en pujar. I tenim un bon equip, però tenim un equip molt jove i això s'ha... Això passa factura. Això és el típic que ens passa cada any, que cada any ens en prenen un o dos. No? Aviam, ara vindran, suposo, els cants de sirena per més d'un i tindrem de fer-los entendre que no, que es quedin, que aquí hi ha futur, que aquí tenim un bon planter i que si ho fem una mica bé, una mica bé, d'aquí uns anys serem un equip de referència. El Terrassa tancarà la fase regular visitant el Taburiente. L'Egara, per la seva banda, rep diumenge el Club de Campo amb l'objectiu de treure-li el segon lloc. Tots dos equips estan empatats a 27 punts. I en hoquei herba femení, el Club Egara s'ha pogut classificar per a la Final Four. El conjunt del Pla del Bonaire superava 2-1 al Taburiente i s'assegura la quarta posició. La nota negativa la deixa l'Atlètic, que perd la categoria al sortir derrotat del camp del tenis per 2-1. Alegria en les cares de les jugadores del Club Egara. I no era per menys. La temporada passada es van quedar a les portes, però aquest any les ratllades s'han classificat per a la Final Four, que es disputarà a les seves instal·lacions. La victòria per 2-1 contra el Taburiente, combinada amb l'empat del San Pablo Valdeluz al camp del Polo, atorguen la quarta posició al conjunt d'Adrián Locke. No ha estat un partit fàcil per l'Egara, ja que les Canàries estaven obligades com a mínim a puntuar si volien disputar també aquesta Final Four. Paula Pérez, als 4 minuts del segon quart, ha avançat al Taburiente. Amb el 0-1 s'ha arribat al descans. L'Egara ha sortit a per totes a la represa i ha tancat el seu rival a la seva àrea. Les del Pla del Bonaire han disposat de diferents penals corners per empatar i al final Glòria Comerma ha acabat encertant per establir la igualada en el tercer quart. El gol ha esperonat les ratllades, que en la recta final del partit ha fet el 2-1 mitjançant Georgina Prat. Es la primera vez que hay un Final Four en chicas, nunca había un Final Four. Es la primera vez que hay un Final Four chicos y chicas en Egara. Y nosotros encima, con lo que hemos dicho, con siendo tan fuertes en casa, pues realmente cuando todo se juega un partido, puede pasar de todo. Aunque hemos quedado cuartos en la liga, lo más probable, quiere decir que aquí a un partido puede pasar de todo. Entonces la ilusión que entramos en Final Four es enorme. Molt, molt contentes. Era un objectiu que teníem de tota la temporada i ens ha costat molt aconseguir-ho i ara que ja ho tenim, doncs, un descans. Sembla que no sabíem guanyar sense patir, però, bueno, si surt bé al final, doncs ja està bé. Sempre un partit a casa i sent una Final Four, vull dir, s'agraeix moltíssim. Jo crec que qualsevol equip dels que hi ha a dalt podrien jugar-la a casa seva, no? I ens ha tocat a nosaltres,
vull dir que ho hem d'aprofitar. Evidentment tindrem el públic a favor, jo ja els començo a cridar des d'avui que ens vinguin a animar tots els nanos i nenes del club. La creu de la jornada ha estat per l'Atlètic, que ha perdut la categoria. Les de Can Sales estaven obligades a puntuar a Santander per arribar amb opcions a l'últim partit, però la derrota 2-1 amb el tenis condemna les Oriol Fèlix a la primera divisió. La cultura s'ha reunit de nou aquest dissabte als grups de cultura popular de la ciutat. Gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables s'han reunit al Parc de Sant Jordi. 22 dels 33 grups que formen part de la coordinadora hi han estat presents, amb l'objectiu que es conegui el treball que realitzen. La cultura s'ha tornat un any més a Terrassa aquest dissabte. És, sense cap dubte, el dia per excel·lència de la cultura terrassenca, impulsat per la coordinadora de grups de cultura popular i tradicional catalana. Gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables s'han reunit al Parc de Sant Jordi. En total, 22 dels 33 grups que formen part de la coordinadora hi han estat presents, amb l'objectiu que els ciutadans puguin conèixer el treball de totes les entitats. Hi ha hagut tallers i mostres de com es fan els assajos. Es tracta de la cinquena edició de la Culturassa que demostra el bon estat de salut que gaudeix la cultura popular terrassenca. Jo crec que és bastant bona. Pensa que quan vam començar tot el tema aquest de la coordinadora vam fer l'acte fundacional 27 grups, en aquest moment estem amb 33, hi ha grups que no teníem a Terrassa i que s'estan creant, o sigui, grups nous, no de bitxo de foc o de colles de diables o això, sinó coses que encara no teníem representatives en la ciutat. I que això doncs, és una bona mostra de que realment hi ha ganes per part de la gent doncs, de tirar grups de cultura endavant. Un dels plats forts d'aquesta jornada ha estat a partir de 11:45 del matí a la plaça Vella amb l'inici de la Cercavila, que ha recorregut el centre de la ciutat per acabar el Parc de Sant Jordi. Aquest any la convidada a la festa ha estat la vaca dels geganters de Vacarisses. Les escoles bressols s'introdueixen en l'art de la mà de Bridget Reilly. Els Amics de les Arts han estrenat una singular exposició feta pels petits alumnes de les escoles bressol municipals Coloraines, La Casona i Vallparadís. L'artista local Rat Soriano ha impulsat un tastet contemporani. Els Amics de les Arts estrena una singular exposició feta pels petits alumnes de les escoles bressol municipals Coloraines, La Casona i Vallparadís. L'artista local, Rat Soriano, ha impulsat un tastet contemporani, un projecte educatiu organitzat pel Servei d'Educació per promoure l'art contemporani entre els infants a partir de figures artístiques no convencionals. El resultat d'aquests tallers es pot veure ara a l'exposició dels Amics, feta a partir de les abstraccions geomètriques de l'obra de Bridget Reilly i utilitzant algunes de les seves tècniques. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a l'obertura d'aquest divendres, acompanyat dels regidors de Cultura i Educació. Terrassa és una ciutat que ha apostat per les escoles bressol, pel manteniment de les escoles bressol, també per la cultura, i d'alguna manera en aquest projecte artístic hi conflueixen aquests dos elements. Jo crec que està molt bé que en el moment que estem de la societat, també a través de l'educació, es puguin aplicar aquestes tècniques diferents, aquests processos d'aprenentatge que també transmeten uns valors als nens. Clar, són molt petitons encara, no són ben conscients del que estan fent, però si ja de tan petits els obrim a dir que es poden utilitzar altres eines que no estem acostumats, clar, aquests nens doncs, el dia de demà poden utilitzar tècniques molt més alternatives que les que estem utilitzant nosaltres ara. I després podré veure també uns esgrafiats que imiten molt bé les primeres feines que feia en Bridget Reilly, que era de línies paral·leles, de jocs òptics, i jo crec que per lo petits que són, ho han clavat. Bridget Reilly és una de les artistes britàniques més reconegudes que va destacar per les seves abstraccions geomètriques amb efectes òptics i l'aprofundiment en la dualitat entre el blanc i el negre. Reilly va experimentar pintant línies amb colors purs complementaris per arribar a l'ús del color als finals dels anys 70. Ara els alumnes de les escoles bressol s'han introduït en el món de la creació aquest any de la mà de l'obra d'aquest referent de l'abstracció. Terrassa acollirà tres sessions del Carmina Burán al cap de setmana que ve, en concret al Teatre Principal. Sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor està format per cantaires de diferents edats, nivells i ciutats, no només de Terrassa.
Més de 200 cantaires es preparaven aquest diumenge abans d'afrontar un cap de setmana intens. Serà el del 25 i 26 d'abril, quan presentaran al Teatre Principal en tres sessions diferents el Carmina Burana. En un principi tan sols n'hi havia dues de programades, però en vista de l'èxit rotund de venda d'entrades, s'ha decidit afegir una nova sessió. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu on els cantaires s'hi podien apuntar per formar part de la iniciativa. Sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor està format per cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. Els assajos han començat el mes de febrer, el que passa que ja abans la feina de preparació va ser molt llarga i de difusió, perquè aquí no només hi ha corals de Terrassa i Rodalies, com som els de Mata de Pere, sinó que també vam fer una crida des de la Federació de Corals perquè vingués altra gent. A mi m'agrada molt perquè sentir els altres també és una experiència que jo mai havia vist un cor tan gran ni encara menys participat. És una mica difícil, però perquè està en alemany, però està bé. Des de dins és una experiència molt interessant, tot i que són moltes hores d'assaig, però al final acaba valent molt la pena perquè és una obra molt interessant. Tots estaven molt implicats i això es notava. També hi havia molta varietat de gent, hi havia des de nens, els del conservatori, molta gent gran, mitjana, i no estem acostumats a veure els nens i els joves que posen una il·lusió com molt diferent. Després d'un calendari intens d'assajos, ja ho tenen tot a punt per mostrar la setmana que ve la feina realitzada durant tants mesos. Amb aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir l'actualitat per Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Bona tarda.